Us hem convocat per a parlar d'Expo Ebre 2022. M'acompanya el regidor de Fires, el tinent d'alcalde Cisco Pepió, per a parlar-vos que 2 anys després podem recuperar Expo Ebre. La vam haver de suspendre, evidentment, el 2020, la vam tornar a suspendre al 2021. La situació de pandèmia no permetia, evidentment, a l'abril del 20, que era època més dura, de fer-ho, però el 21 les dades tampoc ens van permetre de portar-la a terme i, per tant, finalment, el 2022, i per primera vegada este mandat, és a dir, també és la primera fira per al regidor responsable, portem a terme la 76a edició d'Expo Ebre, que suposarà recuperar este Expo Ebre des de l'any 2019 i, per tant, del 28 d'abril a l'1 de maig tornem a portar a terme esta fira, recuperem esta fira, que és una cita firal de referència i que torna a engegar-se i que tornem a recuperar-la, però amb una manera diferent. És a dir, el que volem és poder-la potenciar, impulsar-la, reforçar-la, i a la vegada també s'estan treballant tot un conjunt de canvis per tal de poder-la adaptar al que creiem que ha de ser l'Expo Ebre de l'any 2022, que ha de ser una fira amb més diversitat, amb més potencial i amb més espais que puguen generar també més oportunitats també de negoci a nivell del que suposa Expo Ebre, i també espais de trobada també que volem potenciar, com ara us explicarem. En aquest cas, una de les coses que també portem a terme i que al proper ple ho veurem, ho aprovarem, és el fet de que volem oferir preus més avantatjosos també per als expositors, i d'aquesta manera reduïm una mitjana del 25% als diferents preus públics dels estants pel que fa a l'última edició del 2019, i a la vegada també volem potenciar els diferents espais que són presents dins d'Expo Ebre i que ocupen tot el que és l'espai firal interior del Palau Firal i tot l'espai de fora. En aquest cas, reformulem la fira com a tal, com la coneixíem, tot i que continuem tenint l'espai d'Ebre Ambient, també amb una importància pel que fa a la sostenibilitat, a la ciutat més verda, a tots els eixos que estem treballant des del govern municipal, amb un espai important per a energies renovables. També es potenciarà el Saló Celebrem, l'automoció continuarà tenint un paper important, els equipaments i la llar, alimentació, la part agrària i ramadera, i en aquest cas l'oci i el lleure, però reformulat per tal de poder també potenciar este sector de l'àmbit turístic, que també cada vegada està sent més important a nivell del nostre territori, i per tant li volem també donar una volta i potenciar este sector. A la vegada s'afegeixen com a novetats un espai dedicat a la tecnologia, a les noves tecnologies, a la robòtica, a la intel·ligència artificial, a la realitat virtual, i també hi haurà un espai que potenciarem molt i que no té res a veure amb el que havíem tingut fins ara pel que fa a gastronomia, amb un nou espai també dedicat a gastronomia i a moda. Tot això us ho definirem exactament ja amb molt més detall quan parlem del que serà esta Expo Ebre. El regidor també amb les properes setmanes us explicarà el que suposarà, com per exemple també que hi haurà un espai al centre del que és Expo Ebre per tal de poder fer un cicle de conferències i un cicle d'activitats que ja comença ara al febrer i que arribarà fins a la mateixa Expo Ebre. Això aquesta setmana us presentarem en què consistirà en concret, però a la vegada també dir-vos que l'objectiu d'esta Expo Ebre és poder potenciar-la com a tal, poder adaptar-la a les necessitats i a la realitat que tenim també que oferir com a futur, com a territori, i per tant volem i esperem que confien en nosaltres els expositors i que per tant puguem fer aquest rellançament amb aquesta feina que s'està fent. A partir d'aquí també us presentem el nou cartell, és el cartell de l'Expo Ebre d'enguany. És un cartell que el que suposa és que es vegin també tots els diferents sectors que hi volem aglutinar dintre de l'Expo Ebre, i per tant molt contents amb aquest nou repte que se'ns genera i amb tot el que suposa després de 2 anys també de no haver celebrat Expo Ebre, poder-la recuperar i per tant poder tindre aquest nou espai de trobada redefinit, reconfigurat, com veurem, amb moltes novetats pel que fa també als espais i a com s'acaba concretant la disposició dels expositors. No sé si teniu alguna pregunta, alguna qüestió.
I el de gastronomia. I també l'espai per a conferències de l'àmbit econòmic. Quan digues que això ja comença ara, se farà també a la fira? Sí, a la fira també es portarà a terme activitat dintre d'aquest cicle, però volem fer-ho ja prèviament organitzat per Fira Tortosa i, per tant, a partir de final de febrer ja es començarà a llaure aquest cicle de diferents xerrades i diferents activitats que algunes d'elles formen part dels mateixos dies de la fira. Per tant, podem dir que amb Expoebre s'enceta de nou el calendari firal i s'intentarà recuperar l'activitat en aquest àmbit a partir d'ara. Totalment, havíem pogut fer només la Fira de Tortosa Antic, que és l'única que havíem pogut portar a terme, i ara ja ens hi hem posat amb tot per tal de poder recuperar Expoebre i seguir amb el calendari firal, que com sabeu és important a nivell de ciutat i a nivell de territori. Per tant, el primer repte més important és la fira per excel·lència aquí, que és Expoebre. Sí, digues. A veure, des del departament, el regidor, els tècnics estan treballant amb els expositors. És cert que la situació no és fàcil i que evidentment el repte és important, perquè després de 2 anys de no celebrar-se i d'estar encara en un moment de pandèmia, encara no han finalitzat i els efectes són evidents, i per tant no serà fàcil. S'està treballant per tal de poder recuperar i potenciar i incorporar fins i tot nous expositors per tal de poder donar-li aquesta reformulació que estem volent i aquest impuls que li estem volent donar des de l'Ajuntament de Tortosa, des del govern municipal. En tot cas, l'esforç que es fa per rebaixar el preu ha de ser eficient, no? Evidentment, per això ho fem, és a dir, ho fem per a que poder fer aquest gest per part de l'Ajuntament de dir el que volem és facilitar i donar oportunitats i donar incentius a que els expositors que hi havia i els que no han estat mai, per tal de que amb aquest preu més rebaixat puguen estar en més predisposició de poder assistir a la fira. Quants expositors se li acollen a la fira? Doncs això ara mateix en teníem 184 a l'edició del 2019. Continuarà sent gratuïta, com havíem establert els últims anys. I no sé si em dic això. Els dies ja ho he dit, sí. Del 28 al principi, del 28 d'abril a l'1 de maig. Alguna cosa més? Vos passem lo cartell també per a que el tingueu. L'ha fet Joan Carles Prat, tècnic de l'Ajuntament, fet a casa, i per tant esperem que la gent hi confie i sobretot que tinguem també molts visitants, perquè realment s'està treballant molt per part del departament, per part del regidor, per part de la tècnica, per tal de poder tindre una fira que sigui molt diferent i amb moltes novetats pel que fa al que coneixem com a Expoebre. D'acord? Doncs moltes gràcies i bona setmana.